desfilar ara, després passarem també aquí. Dues preguntes. Vostè ha dit que aquest govern ha tingut un cost per tirar endavant el procés participatiu, però una vegada passat aquest procés, si fa, ja ho ha fet un balanç de com ha anat, que ha anat molt bé, que tot ha sortit perfecte, no creu que vostè com a president i el seu partit han guanyat molt més que el resta de partits que han participat, a part de la Carme Forcadell i de l'ANC? Aquesta és una pregunta. I la segona és, vostè ha parlat dels 2 milions i pico de persones que han anat a depositar el seu vot i no ha parlat dels 3 milions i pico de ciutadans de Catalunya que no ho han fet. Quin missatge adreçaria a aquests que no han anat? Vostè és el president només dels 2 milions i pico o dels 3 o dels 7 milions i pico de ciutadans de Catalunya? Bé, miri, jo no cometré l'error, que seria un error greu per part meva, de patrimonialitzar res del 9 de novembre. Res. Altra cosa és si la gent ens ho reconeix més o ens ho reconeix menys. Això no puc substituir l'opinió de les persones a títol individual. Cadascú és lliure de pensar el que vulgui. Cadascú ha vist com han anat les coses, què s'ha fet, què s'ha deixat de fer, què ha fet cadascú. Tot això ho ha de jutjar cadascú a títol personal. L'única cosa que jo els puc dir és que nosaltres teníem un compromís que vostès m'han sentit dir reiteradament a tot arreu. Nosaltres volíem que el 9 de novembre hi hagués col·legis oberts, urnes posades i paperetes a punt. Això hi era o no hi era? Hi era. Vam haver de fer un munt de... Vam haver de prendre un munt de decisions per arribar a aquest punt. Tantes i tan arriscades que estem en minoria. Això és així. Ara, cadascú ja ho valorarà, això. Jo no puc substituir, insisteixo, l'opinió de les persones. I, miri, doncs, fet està el que està fet. I no, ja dic, jo no cometré l'error de patrimonialitzar res de tot això, no? Perquè si ho volgués patrimonialitzar m'expressaria d'una altra manera. Vostès senten perfectament els líders polítics com normalment s'expressen. I quan un líder polític o un responsable públic com jo en aquest cas els diu abans del 9 de novembre sense saber què passarà, sense saber què passarà, que vol dir
amb el risc total. Si surt bé, és mèrit de tots. Si surt malament, és culpa meva. Quan algú fa això, doncs no se li pot dir que vol patrimonialitzar no sé què. No, ja sé que vostè no ho diu. No, però pels que ho puguin, ja ho sé, però quan vostè fa aquesta pregunta, pels que ho puguin pensar, és evident que no. És evident que no. Perquè jo reconec que el mèrit és de tots. El mèrit és de tots els que no van fer la punyeta. Perdoni, Clar, els que van fer la punyeta no. Ara, és mèrit dels que van votar que no. I varen anar. És mèrit dels que van votar sí, no. I varen anar. I no cal dir, és mèrit dels que varen votar sí, sí. I els que varen votar en blanc. És mèrit de tots aquests. I mèrit dels voluntaris i de les voluntàries. 40.000 voluntaris en un país en una setmana. Escolti'm, és excepcional. Completament excepcional. És mèrit dels ajuntaments, centenars i centenars d'ajuntaments que també hi van posar la cara. És mèrit dels departaments de la Generalitat que van haver d'actuar en condicions molt precàries, etc. No, és mèrit de tots, mèrit de tota aquesta gent, i no cal dir mèrit de la gent doncs, que hi va anar. No? Els que no hi van anar, escolti'm, hi podien haver anat. Ara ens posarem ara a jutjar i a interpretar el per què no hi van anar. Cadascun d'ells impossible. Jo li faig una valoració general. Estic convençudíssim, que en el moment en què en aquest país hi hagi la consulta definitiva, anem a participacions de les més altes de la nostra història. Superiors fins i tot a les que es van tenir per la Constitució espanyola l'any 78. Dic participacions. Convençudíssim, perquè és el que passa a tot arreu. Quan van votar els escocesos, 80 i pico% de participació. Quan van votar els quebequesos, 90 i pico% de participació. No sé si arribaríem a aquests extrems, però seria una participació altíssima. Ara hem de poder fer la consulta definitiva en aquest país. Que això és una mica el que avui els plantejava. No? Jo em sento representant de tots i fixi's que m'expresso amb una opinió doncs, molt respectuosa respecte a les opcions de tothom. I valoro exactament igual el no que el sí, sí. I evidentment que el sí, no. Els valoro exactament igual, perquè democràticament tenen exactament el mateix valor. I no prejutjo el resultat de la consulta definitiva. No el prejutjo, perquè no sé quin serà, depèn de la gent. Depèn de la tria que faci cadascú. Passem aquí davant.